Així va començar a nit passada el retrobament de Manolo García amb el públic mallorquí. El músic català, fugint de qualsevol acte de nostàlgia, es va desfer d'aquest himne generacional per despullar un repertori divers i molt marcat per les cançons dels seus dos recents treballs d'estudi, Desatinos Desplumados i Mi vida en Marte. I en mi vagar he de allà. Durant més de dues hores, Manolo García i la seva banda, dirigida pel guitarrista Ricardo Marín, va intercalar nou material amb moltes de les cançons que han marcat la seva carrera en solitari i també amb l'último de la fila. Que los días se van. Públic, prop de 3.500 persones cantaren i ballaren cada vers i cada compàs. Fins i tot aquest cumpleaños feliz que la banda va improvisar per celebrar els 67 anys que just avui compleix el cantat català. Intens i dinàmic va acabar així com va començar amb la cançó Insurrección. En aquesta ocasió, però, únicament amb les veus del públic. Una mostra més de la comunió amb els seus seguidors i que només artistes de la talla de Manolo García amb més de 40 anys de carrera poden assolir.